Bona nit. 1.295 casos en els primers 4 mesos d'aquest any. Aquest és el balanç de l'Oficina d'Intermediació Hipotecària de Terrassa, un servei pioner que vol ajudar i assessorar les famílies en risc de perdre el seu habitatge. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. L'Ajuntament amplia el ventall d'usos de l'edifici dels antics jutjats de Terrassa. L'objectiu és trobar noves funcionalitats a l'immoble. Aquest serà un dels punts de l'ordre del dia del ple de dijous. Nova concentració contra la violència masclista aquest dilluns al Raval. La regidora de Polítiques de Gènere defensa el paper de l'administració en el suport a les víctimes. Àlex Gallar, Pedro García i Jaime Fuentes són els tres primers fitxatges del Terrassa per la propera temporada. El club ho ha fet oficial després de tancar l'acord amb els jugadors aquest dilluns a la nit. L'Oficina d'Intermediació Hipotecària ha fet un primer balanç d'aquest any i en els primers 4 mesos s'han atès 1.295 casos, persones i famílies amb problemes per pagar la seva hipoteca i en perill també de perdre el seu habitatge. L'Oficina d'Intermediació Hipotecària ha treballat en 1.295 casos en els primers 4 mesos de l'any, dels quals el 45% estan vinculats directament a serveis socials. De tots els casos s'han obert 114 expedients i s'han tancat 196, molts d'ells pendents de l'any anterior. Sobre endeutament de lloguer, en el període gener-abril es van obrir 43 expedients. Els barris de Can Anglada, Sant Pere Nord, Can Palet i les Arenes, La Grípia i Can Molló són els que registren un major nombre d'habitatges on l'Oficina d'Intermediació actua per les consultes que rep. Les entitats financeres més afectades per impagament d'hipoteca són Unim, Catalunya Banc i BBVA. És el balanç del funcionament del primer quadrimestre de l'Oficina d'Intermediació Hipotecària que l'Ajuntament de Terrassa va posar en marxa el 10 de gener de 2012. La nostra ciutat ha estat la primera en posar en marxa un servei d'aquestes característiques en col·laboració amb el Col·legi d'Advocats. L'oficina atén gratuïtament les persones que es troben en risc de perdre el seu habitatge per no poder fer front al pagament de la hipoteca. L'oficina es va crear per acompanyar les famílies en els processos de desnonament, aturar-los i aconseguir, sempre que sigui possible, la dació en pagament i el lloguer social. D'altra banda, ja fa 4 anys que va tancar-se l'antic edifici dels jutjats de Terrassa. Fins ara aquest immoble només es podia destinar a usos administratius, però ara això podria canviar. L'Ajuntament impulsarà un pla especial perquè l'edifici pugui acollir també altres equipaments. Un pla especial ampliarà els possibles usos de l'edifici dels antics jutjats de Terrassa a la Rambla de Gara. El tràmit serà un dels punts de l'ordre del dia del ple de dijous. Es fa petició de la Generalitat de Catalunya, propietari de l'immoble, que vol obrir el ventall de possibilitats per trobar noves funcionalitats a aquest espai. Actualment està qualificat com a equipament exclusivament administratiu. L'antic edifici dels jutjats va entrar en funcionament l'any 1984. Al febrer de 2009 va tancar les seves portes. Fa 4 anys que està en desús. Ens permet és que s'hi pugui donar molts més tipus d'equipaments, no? Que s'hi poguessin ubicar molts més tipus d'equipaments, culturals, administratius, evidentment, deixant-ho, esportius, residencials no de cases, però sí una residència, podrien anar-hi, no? O sigui, sanitaris, universitaris, educatius. Per tant, el que fem és obrir el ventall de possibilitats per trobar algun ús i facilitar que es pugui ocupar l'edifici. Des de l'Ajuntament asseguren que seran actius en aquest tema i que faran arribar les possibles opcions a l'administració catalana. I jo penso que l'objectiu final és trobar un ús en l'edifici que realment s'ocupi, perquè està en un eix emblemàtic, està en un eix que hem treballat des del grup de la Rambla, que considerem que és important trobar-li un ús i entre tots intentar fer que funcioni. El Pla Especial de Canvi d'Ús dels Antics Jutjats compta amb l'informe favorable de la Comissió d'Urbanisme de Barcelona i de l'ACA. A Terrassa, la Junta de Govern en va fer l'aprovació inicial i el ple se'n farà la definitiva. La Generalitat vol aprovar en breu un plec de bases per obrir una convocatòria de possibles ocupants per gestionar l'espai. I la Universitat Politècnica de Catalunya continua entre les millors del món. El centre ha aconseguit la posició número 47 en enginyeria civil i estructural. Així ho indica el rànquing QS de l'any 2013. La UPC lidera aquest àmbit a Catalunya i a Espanya. A més, se situa entre les universitats top 200 en 5 àrees més. Destaca en àmbits com la reputació, la producció o l'impacte científic.
A més, la Politècnica és la primera europea i es posiciona entre les 20 primeres del món en producció científica, en matemàtiques i ciències de la computació. L'enginyeria mecànica i aeronàutica, que s'imparteix a Terrassa, també és una de les àrees més destacades en aquest rànquing. I Terrassa ha acollit avui la presentació de la plataforma InnoRocket, una aplicació que ajuda les empreses a trobar col·laboradors per a la innovació, una eina que les pot ajudar també a ser més competitives. Orbital 40 organitza unes trobades empresarials per presentar nous projectes i innovacions en el sector. Aquest dimarts, a la sala d'actes del Quadrant 0, el Vapor Gran ha acollit la presentació de la plataforma InnoRocket. Es tracta d'una aplicació destinada a la indústria manufacturera i que ajuda les empreses a trobar col·laboradors per a la innovació. I és que per ser més competitius, el que es necessita sovint és un producte nou i innovador, però per desenvolupar local col·laboracions externes. A InnoRocket, les empreses usuàries poden publicar les seves necessitats d'innovació en tecnologia, disseny, prototipatge i producció. La resta d'usuaris les poden veure i posar-se en contacte entre ells. Al final, l'empresa podrà triar la millor oferta entre un bon nombre de propostes. La xerrada l'han fet els fundadors d'InnoRocket, Helena Martínez i Xavier Sol, que s'allotja al mateix Quadrant 0. A la trobada s'hi han inscrit 25 empreses. Més coses. El Rotary Club Terrassa aposta fermament pels joves emprenedors. L'entitat els assessora per ajudar-los a impulsar els seus projectes. Un grup d'experts treballa juntament amb aquests joves per fer realitat les seves idees de negoci. El Rotary Club Terrassa lluita decididament contra l'atur juvenil i assessora de forma desinteressada a joves emprenedors sense experiència ni recursos per crear els seus propis projectes. Aquests emprenedors tenen una idea clara i una formació important en el camp de les tecnologies, però potser els hi falta aquesta idea de a quin mercat s'han d'adreçar, quins són els recursos necessaris o d'inversió per poder tirar endavant el projecte, quins són els costos recurrents, d'on vindran els ingressos, quines són les despeses, i aquesta és la nostra feina. L'entitat estaria satisfeta si en un any s'arribessin a consolidar 3 o 4 de les 20 propostes que poden arribar a treballar en un any. De moment, 5 assessors del Rotary ja participen en 8 projectes d'alumnes de la Universitat Politècnica, d'escoles de formació professional i de comerç de la ciutat, on continuen cercant noves iniciatives per impulsar l'èxit. Els assessors consideren la viabilitat dels projectes i defineixen aquells aspectes d'empresa o de mercat que no s'han tingut en compte. La idea tracta de poder realitzar micropagaments amb qualsevol dispositiu mòbil, sense cap hardware específic. Llavors, clar, arrel d'allà, doncs ell ens va explicar, ens va guiar, estem fent un estudi de mercat, estem buscant informació perquè ens posen en contacte amb qualsevol tipus de sector que necessitem. Hace falta pues, una buena web, buenos canales, contactos bastantes para poder saber toda esa información que nos falta. Claro, no es lo mismo que no lo faciliten a tener que buscar nosotros una entrevista con... Claro, nosotros nos hubiera sido, claro, no imposible, pero sí muchísimo más complicado. Coses que les porten molt treballades, hi ha coses que les porten gens treballades o que no hi havien ni pensat. En el nostre cas, diguem-ne, estem fent un pla d'empresa per veure, intentar veure la viabilitat d'aquest projecte que ells tècnicament el tenen força clar. El Rotary Club disposa de fins a 42 socis a Terrassa, el segon club més gran de l'Estat, que es poden implicar en algun dels projectes de suport a emprenedors joves. I aquests dies, alumnes de l'escola sueca Engelska Skolan visiten Terrassa. Els joves són a la ciutat gràcies a un intercanvi amb l'escola Mare de Déu del Carme. Aquest matí, els estudiants han visitat l'Ajuntament. El regidor d'Educació, Manel Pérez, els ha rebut al Saló de Plens. A l'acte han participat els alumnes dels dos centres. També hi han assistit els professors i professores que els acompanyen aquests dies. L'escola Engelska Skolan està situada a Orebro, una població agermanada amb Terrassa des de l'any 2004. La seguretat a internet. Aquest ha estat el tema de debat aquesta tarda a l'Institut Torre del Palau. A la conferència s'ha alertat als joves estudiants sobre el perill que de vegades s'amaga darrere la xarxa.
Cada minut 20 persones perden la seva identitat a internet perquè algú els hi ha robat, prenent el control dels dispositius digitals a casa seva. Per això, aquest dimarts a la tarda, la seguretat a internet ha centrat una conferència a l'Institut Torre del Palau davant la primera generació digital del centre, és a dir, els alumnes de quart de secundària que ja porten 4 cursos treballant amb les darreres eines tecnològiques. La xerrada alerta els alumnes de les xarxes organitzades per delinquir a internet, que usen eines que ja comencen a ser familiars, com els cucs troians o el phishing, entre d'altres estafes digitals. Davant el desig dels pares de protegir els seus fills de la ciberdelinqüència, cal més control i comunicació. Però no som conscients moltes vegades amb qui ens relacionem quan estem a les xarxes, o no posem en dubte la credibilitat o el que hi ha al darrere del missatge o quin és el missatge. És a dir, tot el que hi ha a internet no és cert, però jo diria que la comunicació continuada amb ells és fonamental i no perdre-la. És a dir, hem de començar amb ells de petits i que amb 10-12 anys tinguin capacitat per buscar-nos a nosaltres una solució de confiança per resoldre un problema que segur que se'ls hi planteja. Els alumnes han pogut retransmetre la conferència a través del Twitter. L'acte no se l'ha perdut l'alcalde de la ciutat, gran aficionat en l'ús de les noves tecnologies. Amb aquesta trobada s'acaba el cicle de conferències programades amb motiu del 25è aniversari de l'Institut Torre del Palau. Parlem ara d'una altra qüestió i és el cas d'una nova concentració contra la violència de gènere. Aquest dilluns els terrassencs han mostrat un cop més el seu rebuig a aquesta xacra social, una problemàtica que demana solucions urgents per frenar la xifra de víctimes. 32.200 víctimes de violència de gènere en un any, 4 en l'última setmana. Amb aquestes dades, un cop més, un nodrit grup de ciutadans s'han concentrat aquest dilluns al vespre al Raval en contra de la violència masclista. La regidora de Polítiques de Gènere ha defensat el paper de l'administració en el suport a les víctimes. El nostre paper és poder donar més publicitat sobre la nostra tasca, fer que elles sentin que nosaltres estem més a prop i que realment poden tenir el nostre suport. Però hem de pensar que després de tenir violència psicològica, moltes vegades això t'atura i prendre decisions és difícil. Només amb un recolzament de l'administració es pot arribar a una solució. D'altra banda, la regidora aposta per destinar més recursos en la protecció i rehabilitació de les víctimes que no pas fer un seguiment als maltractadors, un cop hagin complert la condemna, tal com proposa el Partit Popular. Realment, la que ho tenen difícil són elles, perquè si han patit durant anys una violència psicològica i física, hi ha algunes que no se'n surten durant tota la vida. Per tant, jo crec que si han d'haver recursos, han de ser més bé per les dones, que són les víctimes. A la concentració s'ha llegit un manifest per condemnar les múltiples i variades situacions d'assetjament i violència que les dones encara pateixen en molts sectors de la societat. Avui obrim els esports en futbol. El Terrassa continua treballant per confeccionar la plantilla de la propera temporada. El club ha tancat els 3 primers fitxatges. A més, Carles Montoro també ha renovat per 2 anys. Àlex Gallar, Pedro García i Jaime Fuentes són els 3 primers fitxatges del Terrassa Futbol Club de cara a la propera temporada. El club agarenc ho ha fet oficial en un comunicat després de tancar l'acord amb els jugadors aquest dilluns a la nit. L'agarenc Gallar ja sonava pel conjunt de Miqui Carrillo, tot i que no ha estat fins aquest dilluns quan ha signat el contracte per les properes 2 temporades. Aquest extrem esquerre de 21 anys ha jugat la segona volta de la temporada a la Unió Esportiva Rubí, d'on va arribar procedent de l'Imperial de Múrcia. Gallar torna al club que l'ha vist créixer. El futbolista va jugar a les categories inferiors a l'equip juvenil amb qui va aconseguir l'ascens a la Divisió d'Honor i també va disposar de minuts a la darrera temporada del Terrassa a la segona Divisió B. L'altre reforç per la davantera és Pedro García, de 28 anys, procedent del Sant Boià, on va arribar en el mercat d'hivern després de la poca participació que tenia amb el Prat a la segona Divisió B. És un referent ofensiu del futbol català, ja que també ha jugat a la Gramenet i l'Hospitalet, entre d'altres equips. García ha signat per una temporada. Pel mig del camp, el Terrassa s'ha fixat en Jaime Fuentes, de 28 anys, tot un símbol del Prat, on ha jugat els últims 11 anys. L'acord és per una temporada. A aquests 3 noms s'ha d'afegir la renovació per 2 temporades del davanter Carles Montoro, tot i tenir ofertes d'equips de superior categoria.
Montoro, doncs, és el quart jugador que continua, ja que Juancho, Güell i Marc Vilajosana tenen contracte en vigor. S'espera que aquesta setmana es concretin més fitxatges i es renovin més jugadors, com Jordi Roca, Javi González o Barrientos. Les primeres baixes són les de Pugui, Vinuesa, Joan Roig i Miguel Ángel. I parlem ara d'hoquei patins. L'Esfèric ha tancat la temporada a l'Hockey Lliga Femenina i ho ha fet amb una victòria per 4-0 davant el Travieses. Amb aquest resultat, les agarenques acaben la temporada a la 8a plaça. L'Esfèric ha tancat la temporada a l'Hockey Lliga Femenina guanyant dissabte per un contundent 4-0 al CUE de la classificació, el Travieses gallec. Marta Montpart, en una acció personal, ha fet el primer per al conjunt de Guillem Pérez en el minut 6 del primer temps. El Travieses ha pogut empatar abans del descans, però el penal llançat per Clara Palleiro ha tocat el travesser. A la represa, les terrassenques han sentenciat amb 3 gols pràcticament consecutius. El 2-0 ha estat obra de Regina Flix, que ha enviat al fons de la xarxa un refús de la portera visitant a xut de Laia Ibáñez. Un minut més tard, en un ràpid contraatac, Flix ha fet el tercer per l'Esfèric. El definitiu 4-0 ha arribat producte d'un error defensiu de l'equip gallec que ha aprofitat Flix per assistir a Montpart. Còmode partit per al conjunt agarenc, que fa un balanç positiu de la temporada i que s'ha proposat créixer com a equip l'any vinent. La temporada en general la podem qualificar com a positiva, bona. Hem anat creixent poquet a poquet, l'equip ha començat un equip nou, un sistema nou, poquet a poquet anar creixent. Mai hem arribat a patir per baixar i intentar sempre mirar cap amunt. Jo crec que l'objectiu de l'any vinent és que el club en si creixi, el grup creixi i poder competir amb tots els equips. Algun dia perdràs o guanyaràs, però amb tots els equips s'ha de poder competir. L'Esfèric finalitza la competició en 8a posició, sumant un total de 36 punts i assolint la permanència amb moltes jornades d'antelació. I en Corval, l'assessoria Vallveradís no podrà lluitar pel títol de Lliga. El conjunt agarenc ha caigut en semifinals davant el Barcelona. En el segon i definitiu partit a Sant Llorenç van perdre per 18-20. Celebracions a peu de pista del Barcelona, que contra tot pronòstic s'ha colat en la final del play-off de la Lliga Nacional de Corfbol. L'equip d'Albert Vidanya ha eliminat l'assessoria Vallparadís en guanyar el tercer partit de la semifinal, una vegada més al pavelló de Sant Llorenç, però aquest cop per 18-20. El guió ha estat idèntic al del partit de fa 2 setmanes, igualtat màxima en la primera meitat amb alternatives per a un i altre equip i poc encert en atac dels de Miguel Ángel Tobaruela per sentenciar quan ha agafat un mínim avantatge en el marcador. Amb empat a 12, al descans, un parcial de 3-0 dels terrassencs, amb cistelles de Berta Alomà, d'Alexis Escardívol i de José Luis Jurado, no ha servit per trencar el partit. El Barcelona ha sabut refer-se molt bé i ha respost amb un parcial 2-6, amb 3 punts de Guillem davant, 2 més de José Manuel Álvarez i un altre de Mireia Figuera, que situava el 16-18 a 6 minuts pel final. En un desenllaç marcat per la tensió que es vivia a la pista, el Vallparadís ha tornat l'equilibri amb 2 accions de César Manuel de Souza i Jurado. Els visitants, però, s'han vist forts i amb les idees més clares en atac. 2 cistelles d'Aitor Huguet en un minut han acabat per enfonsar els agarencs. Dissabte, al pavelló municipal d'esport de Sant Oleguer de Sabadell i a partit únic, el Barcelona optarà per primer cop el títol de Lliga. Davant es trobarà el vigent campió, el Vilanova, que ha eliminat el Castellbisbal en l'altra semifinal en guanyar el tercer partit per 18-15. Evidentment, aquest era el tercer partit i no el segon, com fèiem referència de semifinals de la Lliga de Corfbol. I acabarem els esports amb escalada. El centre muntanyenc Sant Llorenç s'ha acollit una prova de la Copa d'Espanya de dificultat. La cita ha reunit els millors escaladors en les categories absoluta i juvenil. El centre muntanyenc Sant Llorenç va reunir el passat cap de setmana l'elit de l'escalada nacional, ja que el rocòdrom del Club Agarenc va ser l'escenari de la segona prova de la Copa d'Espanya de dificultat en categoria absoluta i juvenil. L'escalador del Manlleu, Ramon Julián, va tornar a imposar la seva llei. Tal com va succeir a Saragossa fa 2 setmanes, es va fer amb el triomf a Terrassa amb molta autoritat. Una victòria que li permet encapçalar amb mà de ferro la general, demostrant un cop més que és el millor escalador en l'actualitat. M'he trobat una mica tens a tota la part de baix de l'inici, a la meitat de la via ja m'he tranquil·litzat una mica i la part de dalt he tingut d'apretar més. Crec que ha estat una bona competició. El rocòdrom és poder un dels més verticals que hem fet a la Copa d'Espanya, però bueno, la veritat és que ha sortit molt bé tot.
els també catalans Víctor Esteller del Club Esportiu Universitari Enginyer Telecos i Marco Jubes del Manlleu van acabar en segona i tercera posició respectivament. En categoria femenina, la veneçolana afincada a l'Aragó, Eileen Jubes, va repetir victòria i es perfila com la clara candidata al títol final. L'exigent rocòdrom del centre muntanyenc Sant Llorenç va passar factura a alguna de les escaladores que optaven a la final. La verdad era bastante exigente la última vía porque tenía mucha resistencia y un poco difícil de leer en la visualización y pues yo creo que cuando te vas sintiendo bien y vas sintiendo confianza pues hay que confiar en eso y subir y seguir arriba. L'escaladora local Elena Alemán i Marta Palou de les Ascensiones Guiades van completar el podi. La classificació general la continua capçalant Jubes, seguida de la basca Irati Anda i Alemán. En categoria juvenil, excel·lent paper dels escaladors catalans. Marina València, del Rubí, es va imposar en sub-16 femenina. Marta Palou, després d'acabar tercera en la prova absoluta, es va endur el triomf en sub-18 i Paula Alzina de Manlleu ho va aconseguir en sub-20. En nois, l'única victòria catalana va ser per a Pau Jové de la Unió Excursionista de Sabadell en sub-18. Divendres 31 de maig és el dia de la comunitat de Castella-La Manxa. I a Terrassa la celebració s'ha avançat uns dies. El passat dissabte, diverses associacions d'aquesta comunitat es van reunir als exteriors de la Masia Els Ballots, un acte organitzat per l'Associació Cultural de Castella-La Manxa a Terrassa. La jornada va incloure una romeria manxega i un dinar multitudinari. A la trobada també hi va assistir l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart. El Dia de Castella-La Manxa es va instaurar per recordar la constitució d'unes corts regionals per primera vegada a la seva història l'any 1983. I diu la tradició que la creu de Can Hallar es va aparèixer en somnis al sagristà de l'església. Va ser el 19 d'abril de 1611 en aquesta localitat d'Almeria. Es va fer una excavació i va aparèixer la relíquia, oculta probablement pels cristians durant una rebel·lió morisca. Els veïns del poble mantenen la devoció per la creu i celebren les festes patronals en honor d'aquesta data. El bisbe de Terrassa va presidir diumenge la missa en honor de la Santa Cruz del Voto de Can Hallar. Es va oficiar a les 12 del migdia a la Seu d'Ègara a motiu de les festes de Can Hallar. A Terrassa resideixen molts ciutadans i ciutadanes que tenen el seu origen en aquesta localitat d'Almeria. Todos, lo que hemos de hacer es todos de Can Hallar nos tiene que ayudar a... I aquest dissabte s'han entregat els premis al concurs de dibuix escolar, un certamen organitzat per la Fundació Caixes Catalanes i el BBVA. Han participat 16.000 infants d'arreu de Catalunya i 6 dels guardonats són de Terrassa. 6 nens i nenes de Terrassa estan entre els guanyadors de l'edició número 32 del concurs de dibuix escolar que organitza la Fundació Caixes Catalanes i el BBVA. Han estat escollits entre més de 16.000 participants d'arreu de Catalunya. Aquest dissabte es va fer l'entrega de premis als 39 guardonats, com sempre al Centre Cultural. Maria Díaz, de 7 anys i alumna de l'Escola Delta, ha guanyat el primer premi il·lustrant el conte Els Gegants. El segon premi de la mateixa categoria i conte ha estat per Malika Balagh, alumna de l'Escola Abat Mercet. Il·lustrant la mateixa història, però en la categoria de quart, cinquè i sisè de primària, ha guanyat el tercer premi Ingrid Santamaria, de Cultura Pràctica. Joan Zarza, de l'Escola Santa Teresa de Jesús, s'ha endut el tercer premi per un dibuix que representa el conte El Ball de Diables per alumnes de quart, cinquè i sisè. Elisabet González, de 7 anys, també del Santa Teresa, ha estat guardonada amb el tercer premi de la seva categoria per un dibuix sobre el Ball de Bastons. Belén Pérez de Leura ha estat distingida amb un accèssit. El certamen s'adreça a alumnes de primària d'escoles públiques i concertades i d'educació especial de Catalunya. En aquesta ocasió han participat 72 escoles de 38 poblacions catalanes. S'havien d'inspirar en 6 contes sobre tradicions populars. Durant l'acte de lliurament han actuat els ministrils del Raval.
Doncs som ja a punt d'acabar. I avui ho farem amb la primera mostra de danses internacionals, un certamen celebrat al Centre Parroquial de la Santa Creu de Terrassa. Han participat grups d'Alemanya, el Brasil, Nigèria, Xile i Catalunya. D'aquesta forma, arribem al final de l'informatiu. Recordin que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.